El dictador, conte de Jani Radari. Un punt petitet, superb, a mira, cridava: "Després de mi no hi ha res més." Les paraules protestaren: "Qui és aquest boig? Es creu un punt important i tan sols és un punt i a part." El deixaren sol a mitja pàgina i el món continua com si res, una ratlla per sota.